40 paraules incorrectes en català. Part 2. Si no has vist la primera part, on hem vist les 10 primeres paraules, et deixo aquí l'enllaç. En aquest vídeo veurem les 10 següents, de la paraula 11 a la 20. Comencem. Aquí tenim un establiment on es pot prendre alguna cosa, a la platja normalment. Això en català no és un xiringuito, tot i que és molt habitual sentir aquesta paraula en català, però és incorrecte. En català correcte, això és una guingueta o també un baret. La segona paraula que tenim avui és aquesta part del cos que en català no és la muñeca, això és un castellanisme. En català diem el canell, el canell. La tercera paraula d'aquest total de 40 paraules que veurem en 4 vídeos. Què tenim aquí? Això no és una valla, això és un castellanisme. En català és una tanca, una tanca. La següent paraula és la que es representa en aquesta imatge. En català no direm tuberia, en castellanisme. En català és una canonada, la canonada. La següent paraula representa quan dormim una estona a la tarda o després de dinar. En català no direm la siesta, això és en castellà. En català, aquesta estona d'anar a dormir després de dinar és fer la migdiada, és la migdiada. La següent paraula, número 16, tenim aquí el que marca la fletxa dins d'una pista de tenis, per exemple, però també pot ser en altres contextos. Això que marca la fletxa no és una ret, això és en castellà. En català diem una xarxa, la xarxa. També tenim les xarxes socials, la xarxa d'internet, la xarxa de pescar o com tenim aquí, doncs la xarxa en la pista de tenis. La següent paraula, número 17, tenim aquí marcat amb la fletxa aquesta part del cos. No és en català la cadera, això també és un castellanisme. En català és el maluc, el maluc. La següent paraula és aquest objecte quotidià que fa flama i podem encendre alguna cosa i en català no és un metxero, això també és un castellanisme. En català és un encenedor, del verb encendre, un encenedor. La penúltima paraula ja, aquesta imatge representa quan algú explica una història que fa riure. Això que expliquem perquè la gent rigui no és un xiste, castellanisme. En català és un acudit, explicar un acudit. I per últim, l'última paraula del dia d'avui, aquesta potser és difícil. Què és això que veiem a la imatge? En català això no és una pajarita, això és en castellà. En català això es diu corbatí, és un corbatí. Repassem, doncs, les paraules que hem vist avui. Hem vist les paraules de la 11 a la 20. Hem vist que en comptes de xiringuito és una guingueta. Una muñeca és un castellanisme i direm el canell. Una valla és una tanca. Una tuberia també és incorrecte i és una canonada. La siesta en català és la migdiada. Una ret és una xarxa. La cadera també és un castellanisme i en català és el maluc. Un metxero també és incorrecte, en català és un encenedor. Un xiste també en castellà, en català és un acudit. I per últim hem vist la pajarita, que en català és un corbatí. I també he afegit aquí per recordar les paraules que vam veure al primer vídeo, el vídeo de la paraula 1 a la 10. Vam veure vorera en comptes d'acera, que això és un castellanisme. Un acantilat no és correcte, també és un penya-segat o un precipici. Alfombra també és un castellanisme, en català és una catifa. Bandeja tampoc, direm safata. Una azafata és una hostessa en català. La bessura també és incorrecta, direm escombraries o brossa.
Una despedida també és un castellanisme, direm en català comiat. Una farola també és incorrecte, en català és fanal. L'ombro també és incorrecte, en català direm l'espatlla. I l'última paraula que vam veure al primer vídeo, la primera part, va ser inquilí, que en català és un llogater. Si vols veure aquell primer vídeo, te'l deixo aquí enllaçat. Properament publicaré la tercera part per continuar amb aquesta llista de paraules incorrectes en català de castellanismes per aprendre millor la llengua. Si t'ha agradat, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal si encara no ho has fet, activa la campaneta si vols classes amb mi. Et deixo també l'enllaç a la descripció del vídeo. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.